coneixement i equips per protegir, amb la participació de Jordi Martínez, inspector en cap de la Unitat Territorial 1 de la Regió d'Emergències de Lleida, Josep Lascurain, expert en ecologia del paisatge, i Llorenç Planagumà, geòleg. Moderarà Toni Castellà, director del càmping La Ballena Alegre. Un fort aplaudiment per ell, sisplau. Endavant. Ja? Funciona? Se sent? Bona tarda a tothom. En primer lloc, gràcies per venir. Els càmpings de catalans tenen un privilegi i també una gran responsabilitat, oferir experiències immerses en la natura. Per aquest valor diferencial implica conviure amb riscos naturals, climàtics i territorials cada cop més complexes. Avui volem parlar de com el coneixement científic, la gestió del territori i els sistemes d'emergència poden ajudar al sector a ser més resilient. Ens farem preguntes claus. Com podem anticipar els riscos? Quines eines tenim per protegir persones i instal·lacions? I com podem integrar la seguretat sense perdre l'essència de l'experiència en la natura? Per parlar-ne, comptem amb 3 experts que ens aportaran unes mirades complementàries. Jo us diria, si a cas, us presenteu una mica i el que feu. Si vols començar tu mateix. Bé, jo em dic Llorenç Planagumà, soc consultor en geologia i col·laboro des de ja fa anys amb un grup de recerca del CSIC, de l'Institut d'Estudis Ambientals i de l'Aigua, que es dediquen a l'avaluació dels riscos naturals, sobretot els riscos geològics. Conjuntament també hem començat un curs amb la Universitat de Girona, que és com una microresidència d'unes 60 hores, a Olot d'avaluació dels riscos geològics. I per qualsevol que vulgui. I bàsicament la presentació, de fet, jo a 8 anys ja vaig començar a pensar que volia ser geòleg perquè anant a muntanya per l'Alta Garrotxa, jo soc d'Olot, ens vam trobar, després d'una llevantada, una esgavissada de molts hectòmetres cúbics de roca. Però se sent bé? Se sent bé? Se sent bé, sí. Que ens va tallar el camí i vaig dir, hòstia, la terra es mou. I doncs això és com a anècdota. Josep. Sí, per presentar-me potser us faig mirar per la finestra. Si mireu la muntanya que hi ha davant, trobareu que hi ha una zona que és més fosca, que són coníferes, una mena de pi, una més clara, que són caducifolis, un paisatge que ha canviat molt, perquè fa 50 anys allà hi haurien unes quantes o moltíssimes clarianes, i això té una implicació sobre l'ecosistema importantíssima. Ocells que estan desapareixent i dinàmiques diferents. Analitzar això en relació a la dinàmica de l'ecosistema i a fluxos és la meva disciplina, l'ecologia del paisatge. I avui parlaré de la relació de com coneixent a escala local l'estructura del paisatge es pot afrontar sense vivir en un pànic continu els riscos. Molt bé. Jordi. Inspector del cos de bombers, i el nostre dia a dia, com podeu imaginar, ens dediquem a tot tipus d'emergències, fem les guàrdies en una sala de coordinació des d'on gestionem tots els recursos en funció de les necessitats i les anem a comandar in situ en funció també de la grandària que té aquesta emergència. I vull agrair en primer lloc a la federació que ens hagi convidat aquí per poder aportar les nostres necessitats quan hi ha una emergència i sobretot també per poder tenir una actitud pedagògica que incideixi amb el comportament humà, que al final és una de les claus essencials per poder resoldre una emergència. Doncs comencem en matèria. Començo la primera pregunta. Va per tu, Llorenç. Quins són avui els principals riscos naturals que podem afectar els càmpings situats a l'entorn natural? I sobretot, quins s'estan desenvolupant i canviant més en els últims anys? A veure, per poder parlar de riscos naturals, en aquest cas els geològics, que és el que jo estic treballant, abans, en mig minut, explicar que els geòlegs, sobretot, els riscos tenen 2 parts, un que és el perill
el perill geològic, sigui l'inundació, sigui l'esllavissada, però inclús podria ser natural l'incendi, i l'altra part és l'exposició i vulnerabilitat, és a dir, que si allà on hi ha una inundació no hi ha res, doncs el risc és zero. Això és per començar, sembla molt evident, però a vegades no és tan evident. I a vegades els geòlegs ens demanen que ens posem en temes d'exposició i vulnerabilitat, i sí, podem posar alguna cosa, però no és la nostra especialitat. La nostra especialitat és el fenomen geològic. En aquest cas, i que puguin afectar càmpings, jo tinc un llistat que a nivell de riscos geològics poden ser les inundacions, que a la sessió d'abans se n'ha parlat, però també poden ser esllavissades i desprendiments, poden ser terratrèmols, que tenim a Catalunya, poden ser esfondraments, que també existeixen, poden ser allaus, que en aquest cas estan més a la part baixa, però tal com funciona el canvi climàtic s'hauria de mirar bé. I després n'hi ha dos, perquè nosaltres també ja com recollir dades, quan treballem, normalment treballem amb un històric, o sigui, el primer que fem és analitzar en un territori tots aquests riscos que han arribat a passar i solem agafar els 100 anys. 100 anys, ara vam fer un estudi a la Garrotxa que era els últims 120 anys. I n'hi ha dos que sí que han passat al nostre país, però que en aquest cas normalment no els incloïm perquè en els últims 120 anys no han passat, que són els tsunamis i els volcans. Tots dos es podrien donar, però no tenim registres històrics, perquè normalment sempre les bases de dades que treballem són en registres històrics. Després també és important destacar que aquests riscos, treballem en multiperill, moltes vegades van lligats, o sigui, no van sols. El cas més evident és que una llevantada, a part d'inundacions, moltes vegades provoca més desprendiments o esllavissades que no pas les mateixes inundacions. Però, per exemple, també petits terratrèmols que no són detectables, hem vist que a escala 2 o inclús a escala 1, doncs els anys següents, quan hi ha una llevantada, hi ha més esllavissades. O sigui, al final mou una mica la roca i la deixa com més inestable. Aquest concepte de multiperill és una part de la recerca que estem desenvolupant conjuntament amb el CSIC. Després n'hi ha uns altres que no són ben bé geològics, que són ventades, onades de calor, incendis, etc. Coses que es podria fer des dels càmpings, coses potser analitzar. També a destacar que, per exemple, ara, inclús des de l'Agència Catalana de l'Aigua i podríem dir Protecció Civil, també tenen els seus mapes, posant l'exemple d'inundacions, que he vist que passava, però quan entres en detall, doncs canvien aquells retorns, per exemple, de les inundacions. I això es fa no només es podria fer en uns càmpings, sinó, per exemple, ara ja en una infraestructura com una carretera, doncs incorporen un nou model, perquè si no, no podrien fer la carretera allà. O sigui, el que fan és fer un nou model per veure si s'ajusta, baixen l'escala. Al baixar l'escala també canvien. I això són aspectes que es poden fer. Molt important l'històric, o sigui, l'històric dels fenòmens geològics i naturals que ha passat en aquell territori. Això és hemeroteca dels últims 100 anys, això es pot fer. Nosaltres ho hem fet i això... I així, als últims anys, hi ha alguns que tinguin més freqüència? Com? Que hi hagi nous que van sortint més amb el canvi climàtic, això afecta? Sí, i després ja incorpores la variable de canvi climàtic. Evidentment, primer analitzes l'històric, saps el que passa, i després pots analitzar la variable de canvi climàtic amb intensitat de pluges o clar, el canvi climàtic amb els terratrèmols no crec que afecti. A no ser que hi hagi molta sequera per sobreexplotació i després sí que pots inestabilitzar les falles i pots generar terratrèmols, com sembla ser que va passar a l'Orca, en aquell terratrèmol dels anys 90. I a partir d'aquí poder fer escenaris. O sigui, jo crec que l'important és poder tenir una bona base de dades, sempre és important, perquè tu, a partir d'aquestes bases de dades, doncs pots elaborar escenaris i contraposar els models que a vegades té la mateixa administració per entrar en un diàleg, dient, mira, nosaltres analitzant això i entrant la variable canvi climàtic, que comença a haver-hi diferents dades i diferents... Clar, després es tracta de veure si agafes la pessimista, l'optimista, la mitjana, vull dir que també això és complicat, però que sí que el tenim aquí i ve per quedar-s'hi. No sé, poso un exemple de 30 segons. Sí, perquè el temps ens prima. Que té a veure amb el turisme, que ha passat, per exemple, a la Garrotxa amb els itineraris turístics, que allà és molt visitat i passen per sota
de cingleres basàltiques i a les llevantades el que fan és inestabilitzar-ho i caure. Doncs clar, un d'aquests protocols, per exemple, no cal prohibir a la gent que passi per sota, perquè sempre passa durant o després de les llevantades, i el que es pot fer ben bé és senyalitzar. Això, per exemple, dir, com que hi ha tota una... Ara ja se sap si hi haurà llevantada demà passat, i el que fas és senyalitzar-ho bé, i a partir d'aquí després treus, prohibir el pas, i quan ha passat la llevantada la tornes a obrir el pas. Coses d'aquestes es poden fer. Molt bé, perfecte. Una micada per tu, Josep. Com influeix la gestió del paisatge, vegetació, arbrat, drenatge en la seguretat d'un càmping? Hem vist recentment episodis de ventades amb incidències lleus amb establiments. Quines mesures concretes podem aplicar als càmpings per prevenir riscos associats a l'arbrat o a elements naturals? Com hi ha poc temps, començarem parlant d'una cosa completament diferent. El meu menisco. Fa 2 mesos que vaig tenir la fractura. Fins que no vaig esbrinar que tenia o van diagnosticar que havia la fractura, estava fent exercicis de recuperació que anaven en contra de la direcció que tocava. Has d'entendre, la paraula clau és procés. Si tu no coneixes el procés, no pots saber com reaccionar davant qualsevol situació. La gràcia per entendre el paisatge és que si tu a l'escala local i precisa de cada lloc és quan tu pots entendre, per exemple, si hi ha un incendi, hi ha carrera topogràfica o condicions climàtiques o el que sigui, has d'entendre en aquella situació específica, pots fins i tot sectoritzar. Però és mitjançant no el panicar, no el pensar els 50.000 problemes que et poden caure, fins i tot que no hem esmentat caiguda de meteorits, sinó entendre com funciona. A nivell de vegetació, paraules clau, càrrega combustible, estabilitat dels arbres. Una rama és una cosa molt heroica. Jo, si aguanto així molta estona, a la meva edat em passaria el mateix que el menisco, perquè són estructures que s'organitzen tridimensionalment per aguantar esforços. El vent, segons com sigui, si tu tens una lleugera idea de com podar o com funciona aquest arbre o la seva estabilitat, pots respirar molt més tranquil. Uns ciprers eren aquells arbres que tenen arrels rectes que baixen molt, penetrant terra i no disturben el somni dels morts. Per què? Dissipen energia i no cauran. Hi ha arbres, en canvi, que són grans candidats a caure, fustes més febles. Per tant, senzillament és entendre. Molt bé. Jordi, quins són els elements a millorar més habituals que detecteu als càmpings situats als entorns naturals? Podríem parlar en funció de diferents tipus de riscos. En quant a l'incendi forestal, l'inspector Castellnou ja us n'ha fet 5 cèntims, ha deixat caure la idea de que els càmpings han de ser piroresistents d'alguna manera, perquè pot arribar amb aquests incendis de 6a generació, una pluja de foc, no és que vingui un front d'incendi, sinó és que tot el càmping pot ser engolit amb centenars o milers d'hectàrees en poc temps. Llavors, sabeu que com a eina teniu la ITC 142, que demana que hi hagi una franja perimetral al voltant del càmping de 25 metres, però molt sovint, ja heu vist amb aquest exemple del Marc, no és suficient en aquests casos. Però tot i així hem de vetllar perquè hi sigui, ha d'haver també la pista perimetral, han d'haver els carrers a dins del càmping que siguin de 3 o 5 metres, però amb això no n'hi ha prou, perquè què passa? Que en una situació d'emergència ens trobem que aquests carrers estan ocupats per gent que vol fugir, que estan enganxant la rulota, etc. Llavors s'ha de vetllar perquè els carrers continuen estant lliures, que quan arribem als bombers pugueu identificar molt bé, hi hagi algú que els recepcioni i pugui identificar molt bé quin és el punt del focus de l'emergència, que l'accés estigui lliure per arribar fins allà i que hi hagi suficients... Ha d'haver un hidrant a menys de 100 metres de la recepció, però a banda de poder arribar a aquest punt, el que hem de treballar també és que hem fet, tant els usuaris com els propis equips d'emergència, que hem fet en el primer moment perquè aquest incendi no vagi a més. Llavors, digues. Hi ha diferència entre càmpings de muntanya i de platja? El protocol és tot el mateix? Sí, ara entro, Toni, breument. Un altre tipus d'incendi que ens podem trobar en els càmpings és un incendi d'un bungalou, d'una infraestructura. Llavors, com hem de comportar-nos en aquests casos? Doncs en aquests casos hem de fer alguna cosa tan contraintuitiu com és tancar la ventilació. Nosaltres el combustible que hi ha en una habitació no el podem variar. L'únic que podem variar és el volum d'aire que hi ha disponible. Per cada quilo d'oxigen que tinguem en aquella habitació, allò ens donarà una energia de 15 megajoules.
Llavors, el que hem de fer és controlar la ventilació. Algo tan senzill com tancar una porta limitarà la propagació d'incendi i la potència d'aquell incendi. I la tendència que fem és a obrir les portes, a obrir finestres. Llavors, cada metre quadrat de finestra que tinguem oberta, allò cada 27 segons, ens proporcionarà l'equivalent de si haguéssim tancat aquell espai. Llavors, el missatge que hem de traslladar és que per evitar la propagació en els incendis interiors ha d'haver un sistema de compartimentació, ha d'haver portes i el que hem de fer és sectoritzar el propi incendi en el mateix lloc que està. Per dos motius, perquè si tanquem aquesta ventilació l'incendi no progressarà, el coixí de fum se'ns anirà a terra i ens desapareixerà la flama i d'altra banda generarem espais protegits pels propis usuaris que en definitiva el que produeix més danys és la intoxicació de fums, no tant l'incendi en si, sinó la intoxicació de fums. Llavors nosaltres el que pautem és fer un control de la ventilació i amb això fem campanyes escolars de tot tipus. Ara estem fent una obra de teatre a Lleida, que ja és el segon any que la fem, perquè el que ens trobem és que la pauta que acostumem a fer de forma innata és la contrària, és obrir ventilació. Llavors aquest seria el missatge i després en els càmpings, Toni, abans ho parlàvem, si teniu detectors de fum en els bungalows, doncs l'altre missatge seria que hi hagi detectors de fum per tenir una alerta ràpida i a més, com comentava abans la Laura, amb el sistema SmartCam, que el puguem tenir connectat a la recepció del càmping i a tot el sistema de telemetria perquè puguem avisar ràpidament. Molt bé. I creus que la coordinació entre càmpings i servei d'emergència té marge de millora? Digues? La coordinació entre càmpings amb els serveis d'emergència sí té marge de millora. Sí, té marge de millora en el sentit que us deia abans, que quan arribem als serveis d'emergència, en primer lloc, que els avisos han d'anar al 112. En quant a això, sabeu que tots teniu el telèfon que apretant 5 vegades el botó d'encesa o més de 6 vegades marca directament al 112. Això ho mireu a la configuració, ho tenen tots els telèfons. Mireu també que tingueu el S-Alert configurat. Podeu afegir també una sèrie de contactes d'emergència als vostres familiars perquè us ho puguin rebre també aquesta emergència. Això és un exercici que podeu fer també amb els vostres clients en el càmping. Llavors, sempre alertar al 112. Encara ens trobem amb trucades directes al telèfon urgent de parc, que això era propi dels anys 80. Què passa? Que perdem molta informació. Quan truqueu al 112, el 112 disposa d'un sistema que es diu AML, que és un sistema automàtic que geolocalitza aquell mòbil. Ni que tinguis l'antena de GPS tancada, ell te l'engegarà, te ubicarà, enviarà la posició al 112 i a partir d'aquí te faran una carta, te faran un interrogatori específic que determinarà el tipus d'incidència. La teva trucada la passaran a bombers o a Mossos o a qui toqui i enviaran automàticament la carta a totes les agències. És un sistema molt efectiu. I ja us dic, amb 5 pulsacions del mòbil ho podeu fer de forma automàtica. Llavors, això és una cosa a millorar també. Una a millorar també és que nosaltres puguem arribar a les persones que estan en una situació d'emergència o d'estrès i no sempre és així. No sempre és així perquè podem estar en llocs sense cobertura. Què faig quan vaig a un lloc sense cobertura? Doncs mireu, és tan fàcil com portar una balisa de satèl·lit, que és un dispositiu molt petit, molt senzill, molt econòmic, i amb aquest dispositiu me poden estar seguint a casa meva tot el que faig i a més tinc un botó de SOS que m'enviarà un SMS satelital a un centre de control de l'emissió. Des d'allà trucaran al 112, parlaran amb nosaltres i nosaltres tindrem comunicació via SMS satelital amb la persona que alerta. Aquesta tecnologia ja la tenim en els dispositius mòbils. Des de l'any 2023 van començar els iPhones, del 14 en endavant, van incloure les balises de satèl·lit a dins del mòbil. I ara aquest any passat, 2025, aquesta tecnologia ja s'ha introduït a molts més telèfons i s'ha introduït també a rellotges intel·ligents. Hi ha diversos rellotges d'un cost molt assequible que ja porten balises intel·ligents. Quan anem a llocs sense cobertura. També pot passar que anem a un lloc que hi ha cobertura i no hi ha cobertura de la nostra companyia. Què hem de fer? Nosaltres podrem trucar sempre al 112, però sapigueu que quan truqueu al 112, si heu trucat a través d'una altra companyia, si pengeu la trucada no us podrem retrucar als bombers. Per tant, us demanem que manteniu la trucada o la torneu a fer la trucada. I fins i tot,
si esteu en una zona, no porteu balisa de satèl·lit o integrada al mòbil, o bé no teniu una altra companyia que us pugui proveir la trucada al 112, porteu sempre un telèfon mòbil. Porteu sempre un telèfon mòbil engegat. I us dic per què. Perquè quan porteu un telèfon mòbil engegat i anem a una zona sense cobertura, nosaltres portarem un dron i li penjarem una torre de comunicacions petiteta, passarem per sobre del vostre mòbil i us localitzarem. I a partir d'allí us trobarem. Això ens passa molt, malauradament, amb boletaires que estan en zones sense cobertura i ens trobem en casos que no agafen el mòbil o el deixen al cotxe. I aquí hem de fer molta pedagogia de demanar que portin un mòbil, que portin una armilla i que portin un xiulet. El xiulet en molts casos ens ha servit per localitzar persones. Llavors, això us ho explico també no només a dins del càmping, sinó per vetllar per una seguretat integral, no només en el càmping, sinó dels campistes a les activitats de l'entorn del càmping. Llavors aquí podem fer una pauta també pedagògica en funció de l'entorn que tingueu al vostre càmping, de com aquests clients vostres poden estar amb menys risc en diferents situacions. Per exemple, també ens trobem amb ofegaments, malauradament, a l'estiu. Llavors, en aquests casos, el càmping pot fer una previsió de com està l'estat de la mar, o els que esteu a muntanya, els de Llavorsí, sabeu els horaris des de les 10 fins a les 2 que obren el cabal del ràfting, la situació de com estan les banderes, quines platges senyalitzades, quins són els punts negres de bany, interiors i no, perquè tots en tenim. Recomanar sempre que es portin dispositius de flotabilitat. El que va a la platja que porti la boia, el nedador, o si no una armilla. El que va fins i tot amb un embassament amb làmina d'aigua, fa 2 estius es va ofegar un adolescent a l'embassament de Sant Antoni, amb làmina d'aigua, però va caminant i llavors hi havia un precipici i va desaparèixer i no sabia nedar. O sigui, fins i tot en aquests casos recomanem, anem amb làmina d'aigua, portem dispositius de flotabilitat i en aquest sentit vull dir que com a propietaris de càmping podem anar més enllà i donar una sèrie de pautes que aportin més seguretat al fer totes aquestes activitats a la natura de forma segura. Llavors, ha d'haver-hi aquesta comunicació entre el càmping i els equips d'emergència ha de ser més fluida encara o ha d'haver-hi a través d'una formació? Com es podia fer? Sí, bona pregunta i m'avança una mica la presentació que farà la consellera demà. Al congrés que es va fer l'any passat ja va sortir la idea d'integrar els càmpings amb el projecte que tenim de fitxes operatives de coneixement de risc. Això vam començar amb les escoles fa molts anys i naturalment amb indústries de risc. Llavors el que fem els bombers és anar a visitar aquests llocs, veiem els seus plans d'autoprotecció, agafem tota la planimetria i fem unes fitxes operatives de risc, perquè a nosaltres les integrem a la nostra cartografia d'emergència i quan arribem allà ja tenim tota la informació de tots els riscos que tenim allà. Llavors hi ha un projecte que us presentaran, és d'elaborar aquestes fitxes operatives de risc i de fer activitats conjuntes de formació per tal de pautar les actuacions amb les diferents emergències. Molt bé. I pregunta per Jordi o per Llorenç. De quina manera, quina formació es tindria que fer el personal del càmping? Procés. La paraula és procés. Si tu entens la dinàmica del lloc on estàs, pots, sobretot, l'altra cosa molt important, no tots els riscos són equivalents en la seva probabilitat i en el seu impacte potencial. Per tant, és molt rellevant prioritzar. En un lloc on pots tenir, per exemple, aquestes inundacions que són de material sòlid que baixen per torrenteres, que tenen una casuística molt diferent d'una inundació de quan les onades penetren terra endins o certes formes, o un llac que puja molt el seu nivell. És molt rellevant entendre, per exemple, l'exposició al vent, poder analitzar el conjunt de factors. I solament a partir d'aquí, prioritzant, saps el que has de fer. I no sols això, coses de detall. Per exemple, cops de calor amb humitat relativa molt elevada, tu no tens capacitat de termorregular-te i pots tenir un cop de calor i fins i tot morir-te. És important en llocs on són allò que es diuen refugis climàtics, llocs on pots estar, seure, per exemple, relaxar-te i treure aquest risc. Per tant, el detall, i estic parlant d'escala pràcticament mètrica, de mapa, però que ve
d'entendre la complexitat, en molt bones paraules. Algú a aportar, Jordi? Jo crec que la formació que comentava dels processos geològics que pot afectar aquell càmping i l'entorn del càmping és molt important en aquest sentit. I també el que sí que, això ho tenim claríssim que hi ha estudis, que com més bon coneixement i més clar es tingui tot el tema de les alertes primeres i que l'usuari, en aquest cas, ho coneixi, perquè a vegades el que es vol fer és amagar-ho perquè la gent no s'espanti i no hi vagi. Això és un debat que es fa en temes de riscos geològics. Doncs és el contrari. Com tu més clar ho tinguis, com tot el que és l'emergència, o inclús jo en un país, no sé quin era, els establiments turístics, inclús a totes les habitacions o així, deia de quins riscos geològics podien estar afectats, per temes d'inundacions, tema d'esllavissada, perquè estava en una pendent. O sigui, l'usuari sabia que allà, però que també alhora sabia que hi havia tots els mecanismes perquè si passava, la seva seguretat personal no es veiés afectada. Jo crec que és molt important això, el coneixement, la vigilància i després la comunicació i que la gent sàpiga que està en un entorn segur, perquè no hi ha res pitjor que vingui una inundació i allà ningú sàpiga res. Un dels aspectes també importants que vaig veure en aquest país és que t'obligaven i et multaven, en un tema de risc volcànic, però que tots els aparcaments havies d'aparcar en posició de seguretat, o sigui, el cotxe marxa enrere, perquè si passava alguna cosa és un caos. Si els cotxes estan, per exemple, aquí fora a l'aparcament, tots estan aparcats al contrari de com haurien d'estar aparcats, perquè si tu l'aparques amb el cul enrere, és molt més fàcil que surtin tots els cotxes. Detalls com aquests són importants. Algú a afegir, Jordi? Sí, jo crec que la formació és essencial, a més és la inversió més rendible, no? Perquè tu ja el hardware ja el tens, és el software que necessites que t'operi aquell hardware, no? El que us comentava abans, no? Dels incendis interiors. Ara jo us pregunto, quants de vosaltres teniu un extintor a casa? Teniu extintors a casa? Aixequeu la mà. Tots els que no heu aixecat la mà, ja podeu aixecar la mà perquè teniu 7 o 8 extintors a casa i no ho sabíeu. Cadascuna de les portes que teniu a casa vostra és un extintor que actua per sufocació, que limita l'aportació d'oxigen i aquest incendi em quedarà latent als pocs segons. I si heu tancat les portes abans d'anar a dormir, aquell incendi no us afectarà, us saltarà l'alarma de fums, que espero que tots tingueu posat. Ara no preguntaré quants teniu sensor de fums, però algo tan senzill com el comportament humà que pot canviar amb les eines que ja teniu, perquè tots teniu portes a casa i no sabíeu que teníeu extintors i en teniu 7 o 8, doncs és una inversió senzillíssima que hem de saber traslladar, a tothom. L'altre, per exemple, desfibriladors. No pregunto quants teniu desfibriladors als càmpings, imagino que tots, però és una activitat, la formació amb desfibriladors s'ha de fer. Si no hi ha formació ja pots tenir el que vulguis. Correcte. I per què no? Potser oferir cursos de primers auxilis als campistes per aportar encara més seguretat. I amb el que comentava el Francesc, de les temperatures amb el canvi climàtic, clar, estem trobant-nos amb una combinació de dues coses, sobretot els càmpings de la costa. Pujada de temperatures i pujada d'humitat. Què passa? Quan el nostre organisme està sotmès a alta temperatura, què fa? Sua. I a l'evaporar la suor és un mecanisme de refrigeració que cada gram d'aigua que s'evapora ens roba 540 calories. Però què passa? Que si la humitat és del 100%, quan s'evapora? Res. Doncs hi ha uns valors topalls, que es diu de temperatura de bulb humit, que t'indiquen que el teu cos, com que la humitat és tan alta, ja no pot refredar. I aquests valors són de l'ordre de 34 graus. O sigui, a partir de 34 graus amb el 100% d'humitat, aquell cos l'has de refrigerar d'una altra manera, perquè si no anirà augmentant la temperatura i col·lapsarà. I això, per exemple, amb una humitat que podeu trobar a la costa d'un 69%, amb només 31 graus ja teniu l'equivalent de 34 graus de bulb humit. Llavors, amb aquestes temperatures no som conscients, però el nostre organisme necessita altres mitjans de refrigerar. Llavors, en dies d'aquests de risc letal per bulb humit, també hem de tenir uns sistemes d'alerta per avisar els nostres clients
que aquell dia és un dia de risc de temperatures altes per a aquesta combinació. I això cada vegada va més, perquè el mar cada vegada està més calent, cada grau que puja hi ha un 6% d'humitat, per tant ens repercutirà aquí, com també ens repercuteix amb que se'ns carregui més l'atmosfera, tant pels incendis forestals com per les precipitacions molt intenses, i per tant tot el que sigui anticipació i formació, com deia abans el Toni, doncs va en el sentit de tenir millors resultats per evitar l'accident o l'exposició a l'accident o tenir millors resultats en l'emergència. Vale, una mica pels tres, aquesta seria com podem convertir la seguretat com a valor afegit de cara al client sense perdre l'essència de que està a plena natura. Una paraulota clau també, l'escala. Perdó, Escala, la distància. Per exemple, els accidents per ofegament a certes distàncies has de preveure, has d'explicar la dinàmica litoral. Hi ha llocs, recordo alguna platja d'Astúries, que són directament assassines, perquè tenen unes ressaques que és rellevants. Hi ha gent que està amb l'aigua fins al pit i que el mar se t'emporta. Hem dit mil coses d'aquestes. L'escala és molt important, saber si tu t'allunyes o què fer en cadascuna de les situacions. I torno a dir, si tu coneixes el lloc on estàs, si coneixes els detalls, és quan el disfrutes, en els seus processos ecològics. Una platja verge, el mar, un prat alpí, si tu coneixes com funciona és quan, a partir de la comprensió, és el que passa amb les obres d'art. Si et diuen, el senyor Picasso va pintar això a tal època i feia no sé què, ho veus d'una altra manera. I això jo crec que és un tema rellevant. Jo crec que és adaptar, en aquest cas, el càmping, la infraestructura, al coneixement. O sigui, has de generar uns bons models i un bon coneixement i que la gent això, que se senti segura. Si plou molt, doncs al final allà hi ha, no sé, les pistes esportives i tranquils que les tancarem, les pistes esportives, perquè ningú hi pugui accedir, de tal manera que la gent ho sap que és segur. Si estàs aplicant mesures de seguretat i a més estàs generant una sensació de seguretat a la gent, als usuaris. Jo crec que la seguretat és el valor essencial, primordial, abans que qualsevol altre, i això ha de ser també un segell de marca de qualitat, que disposes d'eines segures, que els càmpings han estat pensats i dissenyats amb seguretat, perquè, com es deia a una ponència anterior, la gent tingui la tranquil·litat de tenir aquella estada. I a més, comptem amb una, i això també és marca de qualitat, amb una xarxa de serveis d'emergència completament integrats i de proximitats, perquè la xarxa de parcs de bombers, si calculem la distància de qualsevol dels vostres campis a un parc de bombers, veureu que realment tenim una capacitat d'arribar i d'atendre-us molt ràpida. Llavors, això de ser segell de qualitat no va en contra de... perquè l'altre seria temeritat. Si no hi hagués seguretat, hi hauria temeritat. I també val a dir que el risc zero no existeix mai. Hem de treballar amb riscos controlats, minimitzant les probabilitats i les conseqüències que puguin succeir en aquestes emergències. Vull fer una pregunta final per tots. Si haguéssiu de triar un sol canvi clau, quin és el pas més important que el sector dels càmpings hauria de fer en els pròxims 10 anys per ser més segur? Difícil, Sí. Clar, jo he de dir el coneixement geològic que hi ha a l'entorn de cada càmping. El coneixement geològic vol dir hemeroteques de fenòmens geològics que hagin passat, el coneixement litològic, etc., perquè a partir d'aquí es poden elaborar molts escenaris i molta cosa, inclús per passar després escenaris que poden passar coses als mateixos equips d'emergència. Poso un exemple que ens va sortir a la Garrotxa, que ens ho van demanar també els bombers d'allà, i és a dir, en el cas que hi hagi una llevantada, hi hagi unes esllavissades, quina és la carretera per arribar allà que hi haurà menys esllavissades, perquè esclar, si vas a un lloc, potser no és la línia més recta, perquè treus una esllavissada i has de tirar enrere. Doncs coses com aquestes només amb el coneixement es pot fer. Una llista jerarquitzada dels riscos en relació a aquesta probabilitat i el nivell d'impacte. I l'altre factor, que tampoc és tan difícil, si coneixes el teu lloc, hi ha grans gradients de la distribució espacial d'aquest risc. La inundabilitat fluvial, per exemple, és un cas paradigmàtic
no? Però hi ha molts altres. No? Saber on t'has de ficar o cap a on t'has de moure en cadascuna de les condicions, que és la distribució espacial. Un càmping no és una taca homogènia, ni molt menys. I torno a dir, en el gust del detall és quan aprecies la bellesa i la enjúndia, en bones paraules, del lloc on estàs. Jo diria que ja ho esteu fent tots plegats, que ja heu començat a fer aquest canvi pels propers 10 anys, organitzant aquesta trobada, que el lema és seguretat per confiar, tant per part de l'organització com tots vosaltres veniu a aquest event, i per tant ja esteu en el camí d'agafar aquesta consciència situacional d'on estem. Estem en una situació de canvi climàtic, com hem vist a les diferents ponències, que ens està impactant des de múltiples àmbits, que ja és multiestacional i multiemergència. Llavors, sent conscients d'això, tenint aquesta consciència, això ja ens marcarà la línia per ser cada vegada més resilients cadascú en el seu àmbit. Jo penso, si algú té alguna pregunta, aprofiteu que teniu els experts aquí. Si algú... No? Hi ha ningú? Doncs mira, tancarem, ens hem passat poc de temps, Lluïsa, anem bé. Avui hem vist que protegir els càmpings no només és tenir protocols d'emergència, és entendre el territori, gestionar bé el paisatge i treballar de manera coordinada amb els serveis d'emergència. El futur del sector passa per integrar natura i seguretat, perquè només si la natura no és segura no podem gaudir de la confiança. Jo aplaudiria, donaria les gràcies als tres participants, que crec que ha sigut molt interessant la jornada.